Molt bé, escolteu-me, companys, ara estem en una secció que és francament interessant i que aporta detalls importants a tots i totes els que us agrada fer trail running. En concret, avui ens ha arribat i tenim moltes ganes de presentar un producte com aquest. Es diu Sense Hydro Set. I què és el Sense Hydro Set? El Sense Hydro Set és un complement ideal per totes aquestes persones que no voleu portar rinyoneres, que no porteu un camelback perquè el tipus d'activitat que feu no és prou prolongada. És un kit que porta, com podeu veure, un ja el porto posat, dos manguitos i aquesta fabulosa cantimplora feta amb una mena de silicona on hi podeu posar l'aigua barrejada amb salts, hi podeu posar gels, etc. La particularitat és que va per talles, jo en el meu cas és una talla M, tindríem S, M, L i XL i té mà esquerra i mà dreta. La part, aviam si sóc capaç de posar-m'ho això, ara, perdoneu. Vale, ja la tinc col·locada. La història és que jo això ho portaria ple amb el líquid que jo vulgui, que em quedaria agafat amb aquestes gomes i que a més hi podria agafar aquesta goma perquè no em caigués. De manera que podem córrer amb el producte agafat a la mà i veure quan ho necessitem. L'altra part de la pel·lícula és que té un tibador, que podem tensar encara més aquesta ampolla. I després la part exterior, com podeu observar, aquest teixit de color blanc, el que ens permet és eixugar-nos la suor. De manera que portem a cada mà, en un moment donat, una ampolla d'aquestes, podem córrer lliurement, no portem res enganxat al cos i ens hidratem de la manera més còmoda i fàcil i eficaç, d'acord? Perquè gran invent, la gent de Salomon un cop més, doncs això, presentant coses molt interessants. Aquí les tenim i, bueno, doncs això, traieu al cap, us les mireu i m'expliqueu què us semblen, d'acord? Vinga, ens veiem. Adéu!